Benvolguts. Un any més, ve Nadal, arriben les festes tan joioses de Nadal, d'Any Nou, d'Epifania, de Reis, i són dies molt entranyables en què tots ens trobem a les nostres llars i o bé ens venen a visitar o anem nosaltres a visitar els nostres familiars i els nostres amics, i si no, tenim l'enyorança d'aquells que teníem amb nosaltres fa uns anys, potser fa poc, i ara han partit cap a la casa del Pare. A tots, el vostre bisbe us vol desitjar unes santes festes de Nadal i Epifania i Any Nou. De tot cor, desitjo que la felicitat arribi a la vostra llar. Una felicitat que algú ha definit com ser estimat i poder estimar. Jo crec que això és la felicitat més gran. Tenir pau perquè un té persones que l'estimen i poder estimar. Per això, en la mesura que trobem al nostre voltant persones que no tenen qui els estima o que estan en moments difícils d'estimació, precisament, també de carències materials, també de problemes de llar, problemes d'atur, problemes d'entendre'ns en les famílies, pares i fills i avis, que tot això també hi és, però en la mesura, us dic, que hi ha aquestes carències, que les trobem, que les descobrim, fem un esforç per arribar-hi. Fem un esforç per portar-hi aquesta pau que desitgem i aquest amor que anhelem que venen de Déu. Portar-lo als altres. Això fa molt feliç. Fa més feliç donar que rebre, deia Jesús. I ens convé també aquest any, aquest Nadal, novament entendre-ho. El vostre bisbe, el vostre copríncep, els andorrans, està amb vosaltres, us porto a tots en la meva oració, pregaré per vosaltres, des de casa nostra, aquest palau episcopal, que de tants i tants segles acompanya la vida de tota la Seu d'Urgell i de tot l'Alt Urgell i Andorra del nostre Pirineu com a bisbe vostre, des d'aquí, la meva més gran felicitació, els meus desigs de justícia i de transparència pel nostre país, en aquests moments i aquestes hores històriques, tant per Catalunya, perquè són moments importants, i tot Espanya, com també per Andorra de forma molt especial, perquè l'any 2015 serà un any de moltes eleccions, el poble serà convocat perquè donem la nostra opinió, perquè fem un compromís cívic i ciutadà a favor d'aquells que volem que ens representin. Per tant, els meus millors desigs per aquest 2015, que pugui ser un temps fecund, tant per Catalunya i Espanya com per Andorra, però molt especialment que ho sigui per cada persona i cada llar. A tots, molt bones festes, Sant Nadal, estic a la vostra disposició, ens estimem, ens portem al cor, ens portem a la pregària. Bon Nadal.